Bé, la tercera persona que parlarà, la tercera convidada especial, és la Maria Rosa Buixarrais, que tanta transcendència ha tingut també en aquest sopar, promoguent-lo i proposant el tema, i després amb la Marta fent la targeta. La Maria Rosa Buixarrais viu a Barcelona, és casada i mare de 4 fills. És doctora en Pedagogia i professora a la Facultat de Pedagogia de la Universitat de Barcelona. S'ha especialitzat en el tema de l'educació en valors i en la seva aplicació en els àmbits de la família, de l'educació formal, els mitjans de comunicació i les noves tecnologies. Actualment és la delegada del rector per a màsters i doctorats de la Universitat de Barcelona i també vull ressaltar que el divendres passat la van fer catedràtica de Teoria de l'Educació de la Universitat de Barcelona i amb el tema que ens ocupa també vull remarcar que és la primera dona que la Universitat de Barcelona té aquesta càtedra, o sigui que moltes felicitats i t'escoltem amb gust. Gràcies. Bé, gràcies per això, per la presentació, gràcies per la confiança dipositada amb el nostre grup de recerca a l'hora de plantejar aquest tema del sopar, perquè des d'un primer moment vau acollir la proposta i s'ha fet real. També haig de donar les gràcies als que m'acompanyen, als que esteu aquí, per compartir amb nosaltres. En aquest cas jo soc la portaveu d'un grup que treballem aquest tema, però que aquí hi ha alguns membres del grup i per tant les vostres idees, suggerències i aportacions seran molt benvingudes de cara després a poder concloure el nostre projecte que ens van donar uns dinerets del Ministeri per portar-lo a terme. Bé, el tema de la conciliació d'entrada a nosaltres el vam triar justament perquè durant molt de temps hem treballat amb el tema de l'educació moral i consideràvem que conciliar és un valor moral. O sigui, per nosaltres entenem que la conciliació és un valor moral. És un valor moral en tant quan les persones hem de ser conscients de com portem la nostra vida, a què dediquem el nostre temps, a la feina segurament, a la família, als amics, a altres qüestions més de caire personal, com aquí s'ha dit. I aquest tipus de vida que portem l'hem de fer de manera conscient, com deia, però també de manera sostenible. O sigui, la idea és poder estar amb tot i no sentir-se culpable, que aquesta és una qüestió també molt de dones, sentir-se culpable que estàs en un lloc i no estàs atenent a l'altre. M'ha agradat molt la intervenció del tema de la cura perquè justament des d'aquesta perspectiva vam iniciar tot el plantejament teòric de la recerca, perquè veiem que d'entrada quan estàvem començant a parlar del tema de conciliació i havíem assistit a cursos que es feien de conciliació a pares i mares de família, la major part dels assistents a aquests cursos eren mares, no pares. Clar, això era una dada significativa, o sigui, sembla que només conciliem les dones i els homes, el tema de la conciliació, queda una mica llunyà, o almenys no es planteja com una necessitat vital, una necessitat que s'ha de veure com un s'ho manega. D'entrada, això ens va fer pensar que si això era així, alguna cosa havíem de fer des de l'educació. No podia ser que ens quedéssim pensant que, clar, si resulta que estem reproduint cada cop els models que ens van ensenyant els nostres mestres, els nostres contextos, la nostra societat, anem reproduint un sistema que malgrat hi hagi un canvi, que les dones estan en el món de treball, que hi ha una ètica femenina, que hi ha molta voluntat per poder fer canvis socials importants, noves masculinitats, de tota manera veiem que això, si no s'atacava des de l'origen, és a dir, des de l'escola, des dels nens petits, des que comencen a l'escolaritat, era molt difícil poder arribar en algun lloc. Jo dic, i clar, vam fer un plantejament des de dues perspectives. Per un costat, què podem fer a les escoles, què podem proposar que les escoles facin en aquest sentit, i per segon costat, què poden fer les famílies. I de totes les discussions que teníem amb el grup vam arribar a una qüestió que creiem important, i és a dir, com ensenyem
als nens i nenes a gestionar el temps que tenen. Com li ensenyem a gestionar, però a banda, com li ensenyem a que aquest temps que utilitzen amb segons què utilitzen els faci feliços. Evidentment no podem ja reproduir aquesta societat que tots veiem accelerada, amb la qual hem d'atendre molts fronts. Els nens els estressem, ja van estressats des que són petits, perquè surten de l'escola i tenen activitats extraescolars, després han de fer els deures, després al cap de setmana si van a un cau, si van a no sé on. O sigui, porten una vida molt organitzada, depèn de quin context, no? Hi ha altres contextos que potser de classe social més baixa que no tenen aquesta organització, però que de tota manera requereixen també moments de reflexió per veure com concilien, com gestionen el temps vital. D'entrada, per començar a parlar d'això, també ens vam agafar la literatura que hi havia sobre el tema i veiem que tothom parla, ja s'ha dit, de conciliació familiar i laboral. Però a nosaltres ens faltaven dos elements més, perquè des del punt de vista de l'educació moral creiem que són molt importants. Un és la conciliació també personal, és a dir, un mateix, com té cura d'un mateix i com aquesta cura d'un mateix reverteix en benefici de la cura dels altres, i després l'àmbit social, és a dir, la conciliació social, perquè som ciutadans i ciutadanes que hem de fer, o la nostra obligació moral seria participar en una societat si volem construir aquesta societat de forma conjunta. Per tant, ja no només tenim conciliació familiar i laboral, sinó que tenim conciliació personal, social, familiar i laboral. O sigui, molts fronts oberts i molt difícils encara més de portar aquesta gestió a bon port. Per tant, hem iniciat un projecte que té diverses fases i ara hem conclòs una de les fases, la primera fase, que és un estudi més de caire sociològic, si se li pot dir, segur que em diria que no el doctor Flaquer, però vaja, en principi el nostre objectiu era veure què passa a hores d'ara a les famílies, quines són les pràctiques familiars en relació a la conciliació. I en funció del que ens surti, que ja tenim dades, ara el que estem fent ara és analitzar les dades, veurem si hi ha models o tipus de famílies, o en diem clústers de famílies, i després farem entrevistes en profunditat en aquestes famílies per veure quins valors hi ha al darrere. O sigui, quins valors tenen aquestes famílies que els hi fa conciliar d'una manera o d'una altra. Clar, en base, com us deia, a la qüestió de la cura, nosaltres vam pensar que les dimensions que havíem d'analitzar en l'estudi eren la cura de molts aspectes. La cura de la llar, o sigui, les tasques domèstiques, què es fa a casa, qui s'encarrega de mirar què falta a la nevera, qui s'encarrega de mirar si s'ha de rentar la roba o no, qui fa els llits, qui fa les típiques tasques de la llar. Això d'entrada. Després, la cura acadèmica, és a dir, com els pares i mares estem pendents dels nostres fills, dels seus estudis, del seu rendiment escolar, dels deures que han de fer, de si avui ha tingut un mal dia a l'escola o no. O sigui, tenim cura acadèmicament dels nostres fills. També la cura afectiva, o sigui, la cura d'afecte, estar atents a si tenen algun problema emocional, si algun nen els ha insultat i s'han sentit malament. O sigui, tenir una cura en aquests aspectes de que es poden sentir bé o malament. O sigui, no cal que sempre estiguem pendents de si van malament, sinó també de les alegries, dels èxits que tenen a l'escola, de qüestions d'aquesta mena. També ens interessava veure un altre tipus de cura, que en diem la cura moral. La cura moral va més en relació a això, a què estem ensenyant des de casa, quins valors prioritzem, si prioritzem el valor de l'amistat i per tant som famílies que no ens quedem només tancades a casa, sinó que els caps de setmana compartim amb altres famílies activitats vàries. O sigui, depèn dels comportaments que tinguem i de com visquem aquests valors, els nostres fills i filles evidentment tindran una transmissió de valors bastant important. També la cura social, com veiem aquests nens i nenes en relació amb els altres, com els hi fomentem aquesta sociabilitat, perquè,
com deia, en el futur i quan són petits també, participin en qüestions de bé comú, no només en qüestions de bé individual, no que només es preocupin pel seu propi bé, sinó que vigilin a qui poden ajudar i a qui poden beneficiar amb el seu temps, amb la seva dedicació de temps. També hi ha una altra cura, i aquesta gairebé no és que sigui la més important, però si hi ha una parella pel mig és bastant important, que és la cura de la relació de parella. A vegades pensem que les relacions de parella queden en un segon terme quan hi ha fills i filles. Primer són els fills i les filles i després les parelles, ja si hi ha temps, ja ens hi dedicarem. I normalment passa que, sovint passa que si no cures la parella, si no fas una cura de la parella, pots tenir conseqüències negatives de cara als fills. O sigui que d'alguna manera és una condició sine qua non de que funcioni bé l'àmbit familiar, de que hi hagi una harmonia, de que es pugui després organitzar conjuntament les diferents vessants de la vida quotidiana, etc. Per tant, això sí que aquesta cura de la parella implica, com dic, l'organitzar el temps de forma compartida i que si en un moment donat un membre de la parella necessita, promocionar-se professionalment, a l'altre li ofereix la possibilitat de fer-ho i a l'inrevés, no té per què sempre ser el mateix. Però això és una qüestió que s'ha de parlar, s'ha de ser conscient. Clar, ens trobem que algunes famílies, ja per les primeres dades que hem obtingut, això no ho tenen molt present. Preguntem, per exemple, si es fan un projecte de vida quan es relacionen amb la parella i majoritàriament ni s'ho han plantejat. La gent se'n va viure en parella sense saber què implica viure en parella, sense organitzar-se a nivell familiar i sense saber qui farà què. I clar, quan comencen a venir conflictes, quan comencen a venir fills, que a vegades són potser la primera font de veure com ens organitzem, doncs després hi es generen els conflictes. I un altre element, que ja no li diem cura, però que potser podríem batejar-lo amb cura de l'oci, és l'oci, és el temps d'oci. Com ens gestionem el temps d'oci? Quina importància li donem a l'oci a casa, a les famílies? Perquè en funció de la importància que li donem pares i mares, després resulta que els fills tenen un concepte del treball, de l'oci, bastant important. Si un va a casa, que passa sovint, que diu estic tan cansat, avui la feina m'ha anat fatal, tal qual. Clar, el fill, si això ho sent una vegada no passa res, però si és un constant, per què tinc que treballar? Amb el bé que m'ho passo sortint amb els amics, fent altres coses que siguin de tipus d'oci, doncs això limita molt el que després se li doni valor al treball i més valor a l'oci, que és el que està passant a hores d'ara. A hores d'ara, amb la qüestió de la crisi, hi ha un canvi de tendència. Ara ja comencen els nois i noies a valorar el que és el treball, però fins aleshores anaven a buscar una feina i el primer que preguntaven era quant de temps tenien d'oci en aquesta feina, quantes vacances i quantes hores havien de treballar per saber exactament com organitzar-se. A partir d'aquestes dimensions diverses que us he anat comentant, arribarem, com us deia, a pensar si determinades pràctiques familiars promocionen un tipus de conciliació. El tipus de conciliació, clar, cadascú defineix quin tipus de conciliació vol. Cada família, com es diu, cada família és un món, doncs cada família defineix com conciliar, però ho ha de definir, o sigui, ho ha de pensar. I aquest una mica seria el nostre missatge, és a dir, ser conscients de que el temps es gestiona i de que s'ha de fer amb consciència i amb consciència moral o ètica. Res més. Gràcies.